Bon dia, bona tarda, bona nit. Al 5è episodi de la Barra del Bàsquet tenim amb nosaltres a l'Adrià Arbués, un jove científic de dades català que acaba de fitxar pels Boston Celtics, l'equip amb més anells de campions de la història de l'NBA. Què tal, Adrià, com estàs? Bé, molt bé. Content d'estar aquí. He dit científic de dades, però no sé si... Perquè he vist que ets data scientist, no? Que tot es diu en anglès ara. És científic de dades seria la traducció o...? Sí, crec que sí. I dins de... que això ja en parlarem ara durant el capítol, però dins del món que s'encapsula estadística avançada, no? La famosa estadística avançada, crec que hi ha diferents subcamps i sense cap mena de dubte jo crec que el meu és ciència de dades, que tal i com ho entenc jo és anar una mica més enllà d'un Excel tradicional i agafar fonts de dades que puguin ser inclús espaciotemporals, que serien les dades de tracking, i a partir d'aquí treure mètriques més avançades que el OR i el DER, que més o menys ara ja estan a l'ordre del dia per tothom. Vale, perfecte. Sí, després en parlarem també perquè he estat mirant una mica el teu perfil i he vist també que hi havia com una diferència, no?, entre... Uau, no sé com ho deies, entre l'extracció de dades i la preparació de les dades com a tal, no? Que són com dos... Clar, la gent que no estem ficats molt en aquest mundillo, tema dades ja ens fa molta por el nom ja, diguéssim. Si vols en parlem després, Vale, sí. perquè si no m'arranco, No, vale. Vale. No, primer volia explicar que tu i jo hem coincidit, aquesta serà la 4a vegada. Les 3 vegades hem coincidit en entorns de bàsquet. Me les he apuntat, he fet memòria, me les he apuntat perquè són bastant curioses dins de bàsquet. El primer va ser en una lliga amateur de bàsquet, no sé ni si amateur, bueno, d'aquestes d'aficionats que jugo jo amb el CSKA Manrússia, i tu vas venir un dia a ajudar-nos perquè ens faltaven jugadors i no vas tornar mai més. Com per tornar-hi, Sí, t'ho explico des de la meva perspectiva. De fet, vaig tornar un altre dia. Potser aquest segon dia no hi eres. No devia ser aquell. Però el primer dia, jo recordo, em van fer una operació de turmell bastant complicada el febrer del 21 i llavors això hauria ser mes de novembre. L'Enric Martos, integrant de Manrússia i un crac en tots els sentits, em va dir: «Ei, que ens falten jugadors, tal, vine, no sé què». I el típic partit de Lliga de Veterans que no vol jugar, molts cops persones que no han jugat a bàsquet, que no ocupen, no del Manrússia, sinó de l'altre equip, que no ocupaven els espais que tocaven, i llavors el típic dia així que jugues també una mica amb por, i, bueno, no sé si recordes com va acabar el partit, però va haver-hi una ambulància, un noi amb el turmell penjant, i vaig dir, bueno, intentaré trobar-li el gust això de córrer per Barcelona, que ja és tot un tema, però crec que el bàsquet, si no vull anar passant pel quiròfan habitualment, crec que l'hauré de posar en pausa. És que vas tenir mala sort, perquè realment no havia... Jo portava anys jugant i no havia vist mai una cosa així. Per la gent, quedava un minut del final del partit, crec que el partit estava decidit, i un jugador de l'altre equip va saltar el rebot i al caure va trepitjar el peu d'un dels nostres i li va quedar... Jo vaig mirar poca estona perquè sóc molt aprensiu i si no m'hauria agafat l'ambulància a mi també, però li va quedar el peu, diguéssim, el turmell penjant en una posició molt antinatural. I clar, imagino que tu com a analista de dades no vas dir un partit, un turmell en l'aire, no, els números són fàcils, no? Així, més com a persona també aprensiva que no analista de dades, perquè la mostra d'un partit no era suficient, però va ser com, bueno, crec que aquí... Que si podem fer una patxanga amb els amics de tant en tant, sabent on caure i tal, podem evitar més lesions. I la segona va ser al cap d'un temps a la Sala Vol de Barcelona, a la presentació del llibre de Campley Canter, que perquè qui no ho conegui és considerat el millor podcast de l'NBA per al diari El País, que això és bastant bèstia perquè és un podcast en català i que a banda de bàsquet i centrat en l'NBA combina cultura, crítica social i humor, que des d'aquí el recomanem a tothom, i on, per cert, et nombren sovint a tu els programes. El teu nom surt. Bueno, com a il·luminati més que res, però sí. També té menys mèrit que et citin en un programa que els capítols duren 3 hores, que dona per parlar una mica de tot, però sí, en Marc i en Manel, la veritat és que són uns cracs. I tant de bo com més contingut amb tantíssima preparació com fan ells i menys sensacionalisme i vídeos de TikTok de 20 segons. Sí. De fet, ells, diguéssim, que van una mica contracorrent dels temps, no?, el que fan, perquè ara tots són clips curts, pensats per TikTok i xarxes, i ells al final et foten un programa de 2 hores que estan mitja hora parlant de coses que no tenen res a veure amb el bàsquet. I no, a mi m'agrada molt. Fa anys que ho vaig descobrir, també tenen una newsletter molt interessant i també enfoquen la NBA des d'un punt de vista, bueno,
com diferent, no? El que dius, no? Al final, vull dir, també estaven una vessant més social, no? Amb temes com el de Kobe Bryant, quan es va morir, doncs, en lloc de lo típic que bueno era Kobe, doncs també t'expliquen la part fosca que tenen molts jugadors d'aquests i moltes estrelles. Sí, sí. 100% i que tothom es faci Patreon des d'aquí. 4 euros al mes no són res. Exacte, estan ben invertits. I l'últim cop va ser, crec que l'any passat, molt de casualitat també, a l'Olímpic de Badalona, que jo vaig comprar entrades per veure el Joventut Manresa, vaig seure a la meva localitat i de cop vaig veure que et tenia just davant. Sí, l'Olímpic de Badalona o el Nou Congost que era aquell dia, però sí, sí, va ser un bon tortell aquell dia. Sí, va ser una mica seguint la tendència i la tradició dels últims anys, quan el Manresa juga amb el Joventut, però no estem aquí per parlar d'això i fem fadar ningú. O sigui, que anem a parlar una mica de tu. Primer de tot, per situar la gent, i a mi el primer, clar, la pregunta que l'estic veient és molt genèrica, no sé si potser l'hauríem d'enfocar més una mica el que fas tu, però què fa un data scientist? Si algú es pregunta què és o què fa. És una feina molt versàtil on tu has de ser capaç de intentar treure el que se'n diu... És que em surt en anglès, insights, i faig molta ràbia quan no em surten com informació útil a partir de qualsevol tipus de dada, per tal de treure'n un profit en un rendiment esportiu. Aleshores, bueno, jo per recapitular una mica més potser, Sí. crec que el rol de data scientist és un rol, o científic de dades, que està arreu del món i establert com una feina molt del 2025 i que s'ha demostrat que tant farmacèutiques, multinacionals, inclús botigues no tan grans o negocis, amb un bon ús de les dades pots maximitzar, no? el que tu vulguis maximitzar, que normalment és els ingressos. Llavors, en el cas del món esportiu, sobretot a partir de la pel·li de Moneyball, va començar on dins del camp del béisbol ja era és un tipus d'esport en el qual és molt fàcil treure'n mètriques. A partir de Moneyball també es va començar a extendre aquesta ciència de dades al món de l'esport en altres esports que no fossin el béisbol. Llavors, entra aquí el camp del bàsquet, i al bàsquet hi ha un munt de dades. O sigui, no només hi ha els punts per partit i qui ha ficat més punts, més triples, més rebots, assistències, sinó que ja 2025 en podríem dir que les dades de tracking són una realitat, sobretot als Estats Units, però d'aquí poc ho seran aquí a Europa, que això és el seguiment 2D, inclús 3D dels jugadors a pista. I després tot el tipus de quin tipus de jugada estan jugant, aquí hi ha hagut un bloqueig directe, aquí hi ha hagut com unes dades més riques. Aleshores, donat aquest context en el qual tenim tantíssimes dades, hem de trobar la forma en la qual les dades siguin un avantatge competitiu vers la resta d'equips per poder dur a terme d'una forma més eficient qualsevol cosa que estigui involucrada en el dia a dia del context esportiu. Sigui fitxar, sigui scouting, sigui preparació física. O sigui, dins hi ha totes aquestes vessants. També hi ha la vessant fosca, no? Cases d'apostes, pot ser un data scientist de qualsevol casa d'apostes, però vull dir, aprofitar les dades per un ús concret. Clar, això sí que després entrarem també en aquesta part que has dit del 2D i el 3D, perquè no sé massa què vols dir, però em sonava interessant. Sí que és veritat que ara hi ha tot aquest boom de dades, no? Que al final, com dius tu, no només en el bàsquet, sinó a tot arreu. I jo he estat en empreses també que hi ha un punt com que les dades ja ho són tot i es parla de les dades amb tot sense molt coneixement moltes vegades i que crec que a vegades tampoc es tracten molt bé perquè jo havia estat en llocs que, jo feia més la part de màrqueting i tot, però que a vegades també es treien conclusions de dades que, tu això ho sabràs millor, suposo, no? Però que necessites un mínim de volum i entenc que hi ha diverses... que no és agafar dades al tuntún i prendre decisions, sinó que ha d'haver-hi, per una banda, tot un procés de recollir aquestes dades i llavors entenc el de treballar-les i un punt més enllà el d'interpretar-les, no? I entendre què volen dir aquestes dades, no? Tu, per la teva trajectòria, perquè he anat mirant i he vist que tenies com dues vies, no? O sigui, aquesta via formativa amb tot el món de les dades i llavors la via del bàsquet, que és, que ara has aconseguit, diguéssim, fa uns anys, no? Unir-ho i fer de les dues una. Tu, a nivell formatiu, perquè, clar, quan tu tens, ara m'has dit abans que tenies 31 anys, entenc que quan tu comences a estudiar tot això no hi ha tot aquest accés a tantes dades ni està tan fàcil, entre cometes, arribar-hi com ara, no? Està clar. Jo crec que la part més important
ser científic de dades al món del bàsquet és que primer has de ser científic de dades i després aplicar-hi la part del bàsquet. Llavors, aquí jo diria que he tingut una sort també, que és que d'acord que quan vaig acabar la carrera, que va ser el 2015, la ciència de dades esportiva tot just començava als Estats Units i llavors aquí jo la veritat és que com a mínim no estava informat, però sí que vaig aprendre a la carrera, que vaig fer enginyeria en sistemes audiovisuals de la telecomunicació i el màster, ja vaig començar a aprendre doncs, els principis de la ciència de dades que s'utilitzen al dia a dia en contextos esportius, que seria dins de tot el món d'intel·ligència artificial, que ara està a boca de tothom i que és un camp supergran, hi ha unes parts que serien com l'aprenentatge automàtic o machine learning i l'aprenentatge profund o deep learning. Llavors, això són tasques per agrupar dades similars. Després, classificar en base a unes etiquetes que ja tens, no? Pots tenir aprenentatge supervisat, on tu tens unes etiquetes, o aprenentatge no supervisat, on no tens etiquetes, i a partir d'aquí anar treballant. Aleshores, jo crec que aquestes eines jo ja les tenia de carrera, on potser no estava classificant jugadors de si són bases o si són un 3&D o si són el que sigui. Estava classificant dígits escrits a mà d'una base de dades d'una universitat de no sé on. Però després sí que és cert que, tot i que els timings per mi no van funcionar en el sentit de que quan vaig acabar carrera, quan vaig acabar màster, m'era molt difícil intentar viure d'això, sí que em va ajudar moltíssim el fet de que no existís tan bé com per anar treballant els pilars sòlids que hi havia al darrere, per després, un cop he tingut l'oportunitat, dir, agafo aquest tren. I la part del bàsquet, paral·lelament amb tota aquesta formació que estaves fent, que et va portar cap a... Perquè, perdona un moment, tornant a la carrera, tu a la carrera et toques una mica, entenc, tot aquest tema de dades, no?, pel que dius? Però tampoc era com el... O sigui, llavors tu et neix aquest interès per les dades, per analitzar-les... Vull dir, és una cosa que tu feies com, jo què sé, pel teu compte, com aquell que diu el supermanager de mirar estadístiques, o com anava? Sí, aquí hi ha una història més o menys graciosa que repeteixo i no vull sobrerepetir, però és que és el context ideal, que és que tant mon pare com ma mare són professors d'institut. Bueno, eren, ara estan jubilats, però... I llavors, a mi sempre em regalaven llibretes d'aquestes verdes de notes. I jo això ho anava omplint amb els meus equips de com fantasy. Tenia unes guies que em comprava cada any, que eren el FIBA Europe Media no sé què, que era per periodistes, però que eren les estadístiques de totes les lligues europees, una guia de 150 pàgines, i clar, jo amb això doncs, ja m'anava construint els meus equips, i bueno, allà ja vaig començar una mica també els primers conceptes estadístics, no? Que és una desviació estàndard, que és una mitjana, una mediana. Hosti, doncs aquest jugador ha jugat menys partits, no puc posar les dades reals, he de fer com alguna mena d'imputació. Bueno, aleshores, clar, aquesta vessant ja la tenia allà, estava al rerefons d'algun lloc del meu cervell hi era, però tampoc no hi havia una carrera de dades en el seu moment. Ara sí que hi ha enginyeria matemàtica en ciència de dades, que és una carrera increïble i que, sens dubte, si hagués de tornar a estudiar, tot i que em va agradar molt el que vaig estudiar, triaria enginyeria matemàtica en ciència de dades, però dins de totes les carreres que existien en el seu moment, potser exceptuant mates i física, que no eren el meu objectiu, crec que les carreres d'enginyeria ja ens feien una bona preparació pel que podia venir als anys posteriors. I llavors tu, paral·lelament, diguéssim, al món del bàsquet com a tal, a part de tota aquesta part de les guies, tu havies jugat, havies entrenat, què havies fet? Havia jugat, però una mica com la majoria de gent que ve en aquest podcast, no? Que és, sí, jugo, sé que jo vaig créixer vaig créixer veient el Ricky, no?, jugar amb la penya. Llavors sorties a pista, intentaves el passe del Ricky, l'enviaves a les grades, a la tercera que la perdies ja et canviaven... Bueno, mai vaig tenir una ambició forta. I sí que vaig començar a entrenar, això mentre feia la carrera, ja estava a la PDP, el programa de detecció i perfeccionament, crec que es deia, de bàsquet català, a la federació, que són com aquestes seleccions comarcals que es fan. Vaig començar aquí i allà vaig veure que entrenar m'agradava. Aleshores, després vaig fer el màster fora i a la que vaig tornar sí que vaig dir, hosti, doncs
vull tocar tots els pals, no? Vull intentar fer dades i aprendre un munt del que seria ciència de dades aplicada al bàsquet, i llavors vaig començar un doctorat, i al mateix temps volia apretar per intentar que el meu pla B fos ser entrenador. Que això és important. Si el meu pla A era ser entrenador i el pla B és científic de dades, crec que vas una mica cardat, perquè si se't desmunta el pla A, el pla B l'has hagut de treballar molt, no? Que és algo que després en podem parlar, no? De tipus de perfils de persones que existeixen que s'intenten guanyar la vida d'això. I llavors, dins d'aquest context, vaig decidir també com intentar entrenar al més alt nivell. Llavors, no per contacte, sinó més per feina que havia fet, vaig entrar al Club Bàsquet Cornellà, a Lliga EVA, com a segon entrenador, que era un bon nivell, un bon bàsquet. Sí, bon nivell, Temporada 2017-18, si no vaig errat. Aquell mateix any vaig començar a col·laborar amb el Barça, amb el departament de scouting. El departament de scouting tenia el Juan Llaneza com a director d'aquell departament, que era el que havia estat a Sevilla. O sigui, la gent el vendrà com el paio que va fitxar Porzingis, que va fitxar Satoransky, però realment és que és molt més que això. Vull dir, a part de tenir un ull per la detecció de talent espectacular, després és un home que té un interès molt gran per les dades, sent ell un scout, no? Que normalment estan bastant en contra, però té un ull i una mena de projecció que jo diria que és com bastant increïble. De fet, així com a anècdota, jo recordo quan fitxava algun jugador pel Barça B, jo sempre li deia, bueno, aquest, increïble, no? Has fitxat a Bolmaro, em sembla espectacular. I aquell mateix any, crec que... No, l'any després de Bolmaro arriba Papi Batio, que el coneixeu bé a Manresa, sí. I jo el vaig veure i dic, hosti, no és un xaval de 17 anys, o sigui, el fitxes ja amb 20. Ve d'un any a una acadèmia allà a Canàries. Fa 1,90 m justos. I jo li vaig dir, Papi no. O sigui, en Papi no... Jo no sé què li veus. Per a més, era un noi que al principi, o sigui, li costava un munt somriure. O sigui, coses així bàsiques. I em diu, no, diu, Papi en 5 anys a Eurolliga. I mira... I dit i fet. I dit i fet. I això és, o sigui, molt fort com... Vale, potser ara no, però al veure una projecció en els jugadors, crec que en Llaneza és un escàndol. Bueno, total. Clar, perquè llavors... també, perdona, amb això que deies, clar, també a vegades hi ha coses dels jugadors, no?, que costen de veure, no? Perquè jo, com deies, el Papi l'hem vist a prop i, clar, al final és un tio extremadament treballador, vull dir, molt esforçat, i és un tio que ha treballat moltíssim per arribar. O sigui, jo també el primer any que el vam fitxar a Manresa, els primers 2 mesos vaig pensar, aquest tio justillo pel Manresa, saps? I és això, ara al cap de 2 anys està jugant a la València Euroliga i a un bon nivell, no, vull dir, en minuts importants. Sí, al final Papi, el talent físic que té és molt bo i les eines que hi han anat afegint han sigut molt bones. També s'ha creuat amb molt bons entrenadors. Vull dir, el Barça B estava amb Ocampo, s'ha trobat amb Pedro, el Ocampo el va tenir quan va estar a Alemanya, també, si no vaig errat, els Skyliners. Vull dir, ha tingut molt bons mentors com per no tirar la seva carrera dels 20 als 25 anys, que és algo que pot passar si no tens aquestes figures. Sí, que l'han moldejat bé, perquè el Pedro, de fet, el va agafar a Manresa, el van moldejar i se'l van portar a València i l'ha acabat de... Vull dir, porta 4 anys treballant amb ell i és això. Però segueix, perdona, on estaves? Llavors, comences... sí, vale. Perquè, perdona, scouting en aquella època al Barça, 2017-2018, i ara Pasqual encara, sí, no? O no? O Sito... No. Era Sito. Era el primer... anava a dir el primer any de Sito, era l'any de Sito. Sí. Llavors començo. Estava a la Pompeu fent el doctorat, al Cornellà entrenant i al Barça col·laborant amb un parell de coses de scouting que fèiem amb el Llaneza. I aleshores és com que jo crec que la gent que em fitxava del Barça es pensava que era un friqui dels números i ja està, però jo podia dir la meva opinió de coses que passaven i de com jugava l'equip, etc. Total, que vam parlar i em van oferir entrenar al Barça. Cadet B. Sí, no. Temporada 18-19. Llavors, aquell any faig com el salt al Barça, que és com, si vols ser entrenador, has de fer aquest salt. No hi ha
O sigui, no hi ha cap altra opció. I, hosti, va ser un any dur. Perquè tu, perdona, eres primer entrenador del cadet, No, eh? no, Primer. no, Ah, era vale. ajudant, era ajudant. O sigui, Vale, amb vale. tasques de delegat, el Barça en aquell moment era primer entrenador molt, molt clar, llavors segon entrenador i delegat, però, o sigui, tocava a pista tots els dies, portava parts Vale, vale. d'entrenament, etc. No, primer entrenador, si entres allà com a primer entrenador directament o ets un exjugador amb un ego gros o has de fer el camí des de baix, sense cap Clar, mena clar, de sí, dubte. sí. I, hosti, va ser una mica de xoc perquè crec que pel meu ritme de dia a dia jo no podia donar el meu 100% a pista. I allà va ser quan dic, has treballat molt per arribar a entrenar, has arribat a una posició on la majoria, immensa majoria d'entrenadors catalans, o sigui, inclús es mudarien a Barcelona per poder seguir aquest somni, però segurament això no és per tu. Um, i tampoc, o sigui, tampoc no em vaig castigar moltíssim. Sí, o sigui, tot sigui dit, si vingués d'una família amb recursos infinits, en el qual jo no hagués de fer res més a part d'entrenar, que per desgràcia, o en aquell moment a Can Barça, amb el rol que jo tenia, està molt, molt, molt lluny de poder viure només dels entrenos, jo crec que hagués sigut una opció que l'hagués fet, hagués arribat amb el nivell d'atenció suficient als entrenos i li hagués pogut anar donant voltes, no? Perquè a mi el que em passava era això, que acabava l'entreno, marxava a casa, i segurament el meu cap estava més al doctorat que no pas a la pista. Clar, I perquè tu aquí, entrenàveu cada dia o amb el cadet o quasi cada 4 dia? O... tardes a la setmana. Vale. I tu Més, de mentre feies el doctorat. sí. O sigui, tenia una tarda lliure, que era la que havia d'aprofitar per fer doctorat fins... O sigui, els dimecres, és que ho recordo com si fos l'any passat, però els dimecres acostumava a sortir a la 1 matinada de facultat, en període com... I clar, i has de posar rentadores, i has de... O sigui, en aquest moment ja no vivia amb mons pares i clar, és un tipus de vida que dic, ostres, m'està costant arribar. I després, això que et deia de pensar en pista com a entrenador, jo crec que no vaig ser capaç de fer-ho per motius lògics, No penso que fes malament aquell any ni molt menys, però després, l'altre dia, per exemple, escoltava un capítol de Nacho Juan, precisament, Mm. U22 Manresa ajudant a CB, que el van entrevistar a Sol Basketball, bon podcast, la veritat, del Quim Gómez, i, hosti, escoltes el seu discurs i totes les reflexions i tot el que fa i és tot bàsquet, però tot bàsquet pista. I és un xaval que crec que és del 97, vull dir, que li ha donat Sí, sí. moltíssimes voltes constantment cada dia com per arribar a tenir aquest discurs i arribar a tenir aquesta com personalitat i maduresa formada dins de l'ambient del bàsquet. I jo aquell any vaig dir, estic ara mateix com a teòric tercer entrenador, cobrant el que cobrava, tenia 25 anys, vaig fer els números i dic, si vull ser segon entrenador, suma-li 2 anys. Si vull ser primer entrenador, suma-li 5 anys sobre aquests 2 anys. Després, si has sigut ja primer entrenador del Barça, quin és el pas següent? Fer el pas al primer equip és una cosa molt difícil. Has de marxar a un Leport i anar fotent hores. Vull dir, era molt difícil i en aquell moment crec que això va ajudar a que jo prioritzés la carrera de números. A pista, jo estic content de com va anar l'any i estic content de les connexions que vaig fer allà, del treball, o sigui, tots els dies vaig anar a treballar, però o sigui, ser entrenador 100% cada dia costa molt. Clar, i a més el que dius tu, no? Que si poguessis ser entrenador 100% i viure d'això, això ho parlàvem també amb l'episodi amb el Fer Sant Pau, que bueno, porta 55 anys entrenant i què és això? Clar, al final has de renunciar a molta cosa, perquè tot això que tu dius del doctor... Clar, si sobre havies d'estar fent el doctorat o una altra feina, fer tot això, i no has parlat de la vessant social, diguéssim, també, de que, clar, Exacte. temps per, jo què sé, amics, parelles o el que sigui. Clar, no... És molt complicat. Jo amb tota la gent que conec o que he parlat que ha tirat per la vida de l'entrenador i tot, hòstia, al final, una mica el que deies tu, no? Que has de renunciar a... Ho has de tenir molt clar i Sí. renunciar, perquè és que si no, al final és una feina que has de ser
dels 30 millors d'Espanya, a part de tenir sort i tot el que sigui, perquè això que deies tu, de 2 anys de tercer, 2 anys de segon, tot això amb sort, que tot et vagi bé i que no Exacte. pugui ser primer, es retiri, jo què sé, el Navarro de torno i vulgui agafar un equip i passarà per davant teu. I, clar, vull dir que és complicat. I has de tenir clar que no et cansaràs durant aquest període. Un dels entrenadors que crec que té un millor discurs quan l'he escoltat entrevistes i amb el que comparteixo una mica més la visió d'entrenar és el Marc Calderón, que ha estat molts anys de formació a Barça i Penya, i que ara no... O sigui, com a mínim, aquesta temporada és que et diria que tampoc, però no entrena. Però no entrena i ell ho diu, ostres, és que ara mateix no estic per entrenar. I el fet de reconèixer que potser no pots entrenar sempre, jo no descarto en algun moment tornar a entrenar. Dubto que tingui com els estalvis suficients com per fer-ho com a forma única, Però sí, en aquell moment, jo recordo un dia, a final de temporada, que ja estava pensant si seguir com a entrenador o no la temporada següent. I era un dia que estava fent una tecnificació amb el Michael Caicedo. Hòstia. Dic, un dels millors prospects del moment, 2003, que tant de bo li vagi tot superbé ara començarà a G-League segurament, vull dir, ha tingut uns anys dolents, però en el seu moment era la rapera, el Michael. Sí, vull dir, ha fet moltes voltes, no? Ha estat a Girona, sí. Granada, Lleida... On és ara? No sé ni on és ara. Ara, l'última notícia que vaig tenir seva era que estava com es diu, el training camp de la G-League per entrar a un equip d'allà. Que em sembla una bona opció i crec que pel seu joc bé. Bueno, total, estava fent aquesta tecnificació i li estava passant pilotes perquè tirés i dic, ostres, és que preferiria estar a casa. O sigui, he treballat un munt, estic aquí amb un xaval que és una joia, un xaval que a més una actitud molt bona per entrenar, unes qualitats que se't queia la bava veient com feia la facilitat que integrava el que li podries dir i no m'estava resonant res. O sigui, no estava connectant amb la situació i en aquell moment dius, bueno, o pots forçar això i menjar-me un altre any entrenant, venint, estant mort els dimecres, sortint a la 1 de la matinada, després els caps de setmana, després del partit, tenir febre, perquè el teu cos t'està dient no pots, i això, comprar la loteria cada dia fins que et toqui, o no fer-ho. I crec que en el seu moment vaig decidir no fer-ho, com vaig entendre que no es pot arribar a tot, i crec que això va ser una decisió que hòstia, em va ajudar un munt en el seu moment. Bueno, jo crec que està bé, sobretot la reflexió que n'extrec és que serveix també per altres àmbits i tot, és que has de ser honest amb tu mateix, no? I no autoenganyar-te, no? I això que dius, que si veus que no arribes, no passa res per parar, sigui un temps, sigui per sempre, o canviar del que estàs fent i anar cap a una altra via, perquè al final el primer és la salut, no? I estar bé amb un mateix. Però a vegades és difícil, fer aquest exercici d'això, de no autoenganyar-te i de ser honest amb tu mateix i dir, no puc fer això ara o no vull fer-ho, paro, i més això que dius, quan tu vols ser entrenador, estàs a les categories inferiors del Barça, joder, no ha de ser fàcil fer-ho com si estàs entrenant amb tots els respectes, jo què sé, la Rapitenca, saps? Que és més fàcil deixar-ho. I llavors tu l'any següent ho deixes i ja tires del tot per la via d'aquesta altra de les dades, no? Segueixo vinculat al Barça, perquè també part de la decisió per la qual vaig decidir no seguir entrenant era que m'ofereixen portar com tot el tema estadística avançada del Barça B, amb en Diego. Que amb el Diego superbé, vull dir, a nivell números crec que és una de les persones que pot entendre sense necessitat de tocar-los. I llavors em diuen que tinc aquesta plaça, que a més venia amb un augment de sou respecte al que cobrava com a entrenador, que tampoc era super difícil, però bueno, que em donava una estabilitat. I llavors dic, bueno, doncs segueixo fent el doctorat i porto aquesta part més que, clar, era fer tant scouting com del Barça B, com estar allà per respondre a les preguntes que qualsevol persona dins del club em pugui preguntar, fer una unificació de tot el que serien les dades de Pedrera per Sergi Martínez, no? Si has de trobar un lloc en el qual vegis l'evolució estadística d'en Sergi Martínez. Bueno, començar a fer les coses entre cometes bé, però no perquè sigui el Barça, sinó perquè en aquell moment tampoc no hi havia estructures de dades muntades
Clar, no existia. et diria el 95% de clubs. I allà vam començar a fer-ho amb en Martí Casals, que també un crac que ha fet molta recerca durant molts anys, molt acadèmic, i al mateix temps doncs, ja anava pel tercer any de doctorat i allà sí que vaig poder respirar una mica més i no calia que em quedés cada dia fins a la 1 de la matinada, podia anar una mica més tranquil i seguir amb la part d'investigació i les dades. I perdona un moment, per entendre-ho més, quan ara deies, per exemple, aquesta tasca que feies de poder respondre a preguntes que et fes qualsevol persona, no, de l'estaf o del club, quin tipus de preguntes són o quin tipus de dades et podien demanar per entendre més el que és, Des del Diego i la seva obsessió pel rebot ofensiu, no? De dir, que hem d'anar amb 3 o hem d'anar amb 2. Llavors, mirar aviam quines dades tenim per respondre a aquestes preguntes. Des del departament de scouting, anar mirant com evoluciona el Papi Badio i si realment les estadístiques que està fent són similars a les projeccions que s'esperaven d'ell. D'altra banda, m'ho invento, tenim scouting, tenim això, preparació física, jo crec que en aquell moment no em va arribar cap consulta, però treballaven amb un munt de dades de sensors i si m'arriben a dir ei, has de fer la sincronització d'això amb l'altre, jo els hi puc fer, i al mateix temps dins de Can Barça no només hi ha bàsquet, un club que té tot tipus de seccions i hi ha una part en el seu moment hi havia una part de dades de futbol superimportant amb els quals vaig començar a col·laborar i llavors podia fer com una doble vessant en la qual en la meva part del doctorat, tot i ser una persona de bàsquet, vaig començar a fer coses de futbol i podia accedir a les dades que tenien. I això em va facilitar, o sigui, va ser són unes paraules que pensava que no diria mai a la meva vida, però canviar el futbol em va salvar perquè va fer la recerca molt més fàcil per no haver de treure'm jo les castanyes del foc per intentar treure alguna útil amb dades de bàsquet. I és una frase que al món del bàsquet, el futbol em va salvar, s'acostuma a dir i sentir molt poc, però no, està bé, ho entenc. Però per profunditzar més, és que clar, a mi em costa d'entendre-ho, o sigui, em costa imaginar com es fa això. Per exemple, això que deies del Diego al rebot ofensiu, no? De si és millor anar amb que dos jugadors carreguin el rebot o que carreguin 3. Tu com es treu les dades? De què agafes tots els partits i mires, classifiques d'alguna manera quan hi van 2, quan hi van 3 i mires quants cops agafen... És que clar, em sembla una bestiesa poder veure tot això amb el ritme de jugades que hi ha amb tots els partits. O sigui, això és 2019. Jo no et diria que el 2019 jo no sapigués res de números, però definitivament sabia molt menys del que sé ara. Aleshores, algo que tothom quan comença a fer coses de números fa és picar a vídeo. I en el seu moment agafes una eina de videoanàlisi esportiu, agafes i piques els partits. Llavors, quan ja els tens picats amb tot d'etiquetes vale, això és la jugada que estem fent, aquesta, tal, a partir d'allà intentes treure conclusions. Aleshores, jo la resposta del que fèiem a Can Barça en el seu moment per rebot ofensiu, per exemple, és que no crec que estigués bé, per tant, no... Sí, crec que és millor que res, no? Que és agafar totes les jugades, input-output. Què ha passat això, hem tret això, ha passat això, hem tret això. Per què serveix això? Per tenir talls de vídeo, val, punt. Però ara, amb una mica més d'experiència, si vols després també, quan arribem al punt més o menys on estic ara o una mica més abans, si vols tornem a parlar de com podem resoldre aquesta pregunta d'altres formes. Vale, sí, perfectament. Em sembla interessant perquè, clar, per la gent que desconeixem això, a mi em sembla una feinada. Jo és que m'imaginava alguna cosa així, d'anar tallant el vídeo, anar apuntant i després fer l'estadística. Però bueno, llavors, no, una mica com segueix el següent pas? O sigui, llavors entres al Barça amb aquesta part d'ajudar el B, el doctorat l'acabes o quan... És que 15 anys, vull dir, ara estic tan tranquil que ho veig i no em fa res, però en el seu moment va ser heavy. El Barça amb això d'ajuda estadística vaig durar 3 mesos perquè o sigui, jo estava cobrant nòmina Pompeu Fabra i nòmina Barça i amb els diners que cobrava quan feia d'entrenador ningú es va preocupar. Però quan vaig començar a cobrar una mica més, que ara ho veig i sumo les dues nòmines i dic, ja és mala llet, la Pompeu em va dir, ei, tens un contracte d'exclusivitat de doctorat, això no ho pots fer. Llavors
va ser un tema burocràtic en el qual vaig dir, vale, doncs, no sé, poseu-vos d'acord, us puc donar un 5, un 10% del que cobro, és que m'és igual, però és que ho vull fer perquè per mi és important i pel meu futur professional crec que també. I s'estaven intentant posar d'acord, no sé què, no sé quantos, i es va fer el 2020, març 2020, i tothom tenia coses més importants a pensar que no pas el contracte de pràctiques del nano que els hi fa les dades al Barça B de bàsquet. I allà va ser com l'etern correu de ei, teniu alguna cosa? Ei, s'ha desbloquejat això? I no es va desbloquejar. Llavors jo seguia fent les meves coses, però sí, vaig invertir-hi molta energia que no hauria invertit, segurament, quan realment estàvem... O sigui, si dos parts estan destinades a entendre's i no s'entenen és perquè hi ha alguna cosa allà al mig que no depèn de tu o Sí, que sí. està una mica més amunt que no val la pena obsessionar-se perquè si és que no, és que no. I llavors, sí que acabo el doctorat, els 2 últims anys treballant amb coses de futbol, orientació corporal dels jugadors, no? Com estimar-la a partir del vídeo, veure que aquests jugadors estan mirant 45 graus, aquest altre 60, com això té un efecte als passes, als espais oberts. I llavors aquí ja entra com el moment en el qual dic, anem a mirar si podem viure d'això. Que si... Un cop acabes el doctorat, no? Sí, quan estava a punt d'entregar, en aquell moment vaig dir, puc buscar feina normal, qualsevol tipus d'empresa on hi hagi dades, o puc apuntar més o menys alt i veure cap on puc anar. Que això crec que és una part important, que és la següent. Crec que és simple, però aviam si puc fer que s'entengui. Jo ara, ja arribarem, però d'aquí 2 setmanes, ara potser he filtrat la data en la qual estem gravant el podcast, però d'aquí 2 setmanes començo a treballar per als Boston Celtics, increïble. Però aquest no ha sigut mai el meu objectiu. O sigui, si arriba a ser el meu objectiu des d'un inici, m'hagués obsessionat, hagués fet les coses de pressa, m'hagués saltat algun pas i no hagués arribat. O sigui, estic 100% convençut que no. Aleshores, sempre és com, en el moment que estàs, quan creus que ja has cremat l'etapa, veure si hi ha una etapa per sobre o hi ha un canvi total. Aleshores, jo quan acabo el doctorat sí que dic, doncs intento fer el següent pas, que seria treballar per a alguna empresa en la qual jo pugui entendre com funcionen les dades en un context professional. Perquè jo ho sabia des del punt de vista acadèmic, però professionalment sí que és cert que no... el que havia fet d'anar picant partits i traient estadístiques no podia ser que només hagués pogut aprendre d'una persona, que era el Martí Casals, durant els 25 anys que tenia, o 27. Aleshores dic, diguéssim que tu volies passar, per entendre una mica, de la part com més teòrica, no, a l'aplicació pràctica. Exacte. No? I quan deies que volies fer aquest pas més, anaves enfocat ja al bàsquet, diguéssim, això sí? Sí. Jo tinc molt clar que fer ciència de dades en un esport que no és el teu és increïble, perquè t'endús moltíssimes coses i pots aprendre tant de referents, tant de material que hi hagi online, del que sigui, però on tu pots afegir un valor real és en l'esport que tu domines. Perquè el millor científic de dades que no ha vist mai un partit de bàsquet segurament podrà aportar menys del que pugui aportar jo, sent jo una persona pitjor en la ciència de dades que aquesta persona. Clar, això ho he pensat quan deies al principi del Barça B, no? També, que al final... quan deies el scouting i tot, que clar, tu al final, amb el Llaneza, que clar, tu pots opinar més enllà de la part de dades, perquè tu has fet d'entrenador, coneixes el joc i pots interpretar un jugador més enllà d'una dada que una altra... Clar, tu podries treballar amb hockey, segur, a nivell de dades només, però clar, llavors entendre com s'agafa l'estic aquí ja sí que no... Exacte. Però és que són coses molt senzilles. Imagina't que tu fas una mètrica, ara, per exemple, en els últims 4 mesos de feina que he fet ara, a l'empresa on estava, que ara hi entrarem, he estat treballant amb futbol americà, que és algo que... O sigui, m'ho he passat teta, I he treballat amb gent supercompetent, m'ha agradat molt l'experiència. Ara bé, jo faig una mètrica, l'acabo i miro que són els 10 millors jugadors de la lliga. I miro allò i no tinc ni fava de si allò està bé o està malament. Clar. O sigui, quan portes un temps ja més o menys comences a detectar els patrons i veus que aquest jugador està aquí, que aquest jugador està allà, però
no hi ha manera. I llavors, clar, què havia de fer? M'havia d'esperar que la gent de la costa est d'Estats Units es despertés i jo envia un missatge dient, ei, això, o sigui, o jugar amb el xat GPT, però no, tampoc, no sé. Aleshores, clar, el valor està en ser un friqui de les dues coses, ser un friqui de l'esport en concret, o en qüestió en aquest cas, i després també en el món dels números. Vale. I llavors aquest pas que quan acabes el doctorat, com el fas? Quin és? Aquí sí que vaig tenir sort de timings, que és, durant el doctorat, llegeixo un munt de papers on sempre veig com els mateixos noms dels mateixos autors. Dic, perfecte, doncs vaig a mirar què estan fent aquestes persones i just havien fundat una empresa, una startup. Dic, fuà, increïble. A un d'ells l'havia conegut a un congrés a Barcelona i a Boston, llavors tenia més o menys el contacte. I vaig dir, ei, esteu buscant gent? I just va ser el moment que van començar a fitxar gent per l'equip de bàsquet. I la startup es deia Celus Analytics, i, hosti, va ser superdivertit. Vull dir, vaig fer el procés a 2 o 3 llocs, vaig tenir la sort de poder escollir on volia anar, i Celus Analytics va ser increïble. O sigui, va ser una decisió molt fàcil, en el sentit de que estava la gent de qui volia aprendre. Vaig entrar i allà, amb 8-9 friquis que érem, de bàsquet, o sigui, l'empresa era més gran, però dedicats al bàsquet érem uns 8-10, més mentories, vam fer un producte que era, bueno, érem una consultora d'esports analítics en la qual equips NBA utilitzaven les nostres dades dins dels seus processos. I això es crea aquí a Barcelona o no? Es crea als Estats Units? Es crea a Austin, Texas, Vale. però era una empresa totalment remota, i prou graciós que una de les persones amb qui treballava, amb qui vam construir gran part de la ciència de dades de bàsquet, és un noi que viu a Cerdanyola, que en el seu moment també vaig coincidir amb ell al Barça, en Javier Fernández, que ell és molt més eminència que jo. Si mai has de... Ell és de futbol, però si mai has d'entrevistar algú de futbol te'l super recomano. I, bueno, amb en Javier, que ja ens coneixíem i tot, vam començar a treballar, però com mai no he treballat segurament, tant a nivell de ganes, de dir, anem a fer això, perquè sabem que els equips de la NBA, els nostres clients, que era molt fort, vull dir, teníem totes les dades del món i sabíem que aquests clients utilitzarien el que els hi donéssim, i després també de treballar d'hores. I bueno, anar discutint amb aquestes persones de les quals volia aprendre, tenir reunions setmanalment, era... Bueno, és una cosa que jo crec que ara, a 2025, he normalitzat, però quan vaig entrar al 2021, sí, era fort, era fort. Clar, perquè, i diguéssim que vas haver d'adaptar l'horari també una mica americà, entenc, per tot aquest tema de reunions i tal, o més o menys ho podíeu anar combinant? Ho han posat molt fàcil. Amb Costa Oest, les 5:30 nostres són les... són les 8:30 seves. I allà comencen el dia més d'hora. Vale. No en quant a... Ells volen treballar de 9 a 5, no en aquesta feina, però en general el costum és començar a les 9 una mica abans. Llavors, acabant a les 6:30, com a mínim els de la costa oest tenia un mínim overlapping, però també amb els de la costa oest tenint 3 hores al dia de coincidir ja era suficient. Llavors, no vaig haver de canviar el meu horari, sobretot a nivell comparar-ho amb el doctorat, vaig reduir el meu horari i això em deixava... O sigui, allà vaig descobrir que eren les tardes lliures. Ja sigui per anar a jugar amb el Manrússia, ja sigui per fer qualsevol cosa, però bueno, sí. No vaig haver d'adaptar-me gaire. I això que deies, que vau començar una mica com de zero, no? Perquè al final era una startup, era una empresa que s'acaba de crear, i tot aquest producte que dius que vau fer, què era, diguéssim, o aquests serveis, què és exactament el que treballàveu o el que oferíeu a les franquícies de l'NBA? Perquè entenc que això ja neix pensant en el client franquícia NBA, no? Vull dir, bueno, lògicament, als Estats Units. Sí, no puc entrar moltíssim al detall el que es del pugui, que tenim, però perquè tothom es pugui fer una idea, en aquesta empresa teníem o disposàvem de totes les dades de tracking de tots els partits. En aquell moment 2D. Què vol dir això? Que per cada segon de cada partit NBA tu tens 25 mostres d'on estan els 10 jugadors a pista. I els tens identificats i et diu, vale, doncs el base està en aquesta posició aquí, l'altre està en aquesta posició aquí, s'estan movent d'aquesta forma, s'estan movent d'aquesta altra. Això per cada segon.
Per cada segon tens 25 mostres. Hòstia. I a sobre d'això, jo el tracking, bueno, més o menys ja el coneixia i dic, serà molt xulo. Però a sobre d'això és que les dades d'NBA de tracking estan etiquetades, que a mi això em sembla totalment marciano, en el sentit de quan algú agafa la pilota, en aquell fotograma et diu aquest jugador està touch, no? Agafa la pilota. Quan hi ha un dribbling, et diu aquest jugador està posant la pilota a terra, botant. Quan hi ha un tir, llavors tenir totes les etiquetes de tot el que està passant és que és increïble. O sigui, pots fer més o menys el que vulguis amb intel·ligència artificial a sobre d'això, però al final el que tu vols amb tot això és detectar patrons. Clar, que tu diguis, quan està votant el base i el pivot està sota l'aro, de 100.000 vegades, no? Què passa amb l'alè, no? M'imagino alguna cosa Exacte, exacte. O en aquest moment és probable, si tens un jugador que està obert amb la pilota que acaba de rebre, queda un segon al rellotge de possessió, el jugador tirarà. Vull dir, pots extreure conclusions de qualsevol tipus. Llavors, una mica, jo crec que l'aplicació més simple, que aquí no hi ha problema per explicar-ho, perquè crec que tothom que comença amb ciència de dades aplicat a qualsevol esport intenta fer això, són els punts esperats, o gols esperats, o com li vulguis dir esperats, que és quan hi ha un llançament, estimar la probabilitat de que aquell llançament entri. És el que he dit ara, no? Tens distància al jugador més proper, tens rellotge de possessió, tens vots previs d'aquest jugador. Quina és la probabilitat? Clar, això ho pots anar complicant, complicant, o sigui, afegint tantes com vulguis, no? Aquí és una mica d'on ve tot això que els últims anys, per exemple, el llançament de mitja distància, diguéssim, que s'ha perdut, no? Perquè una mica ve d'aquí, no? Que està com estudiat que surt més a compte, entre cometes, tirar de 3 o de sota l'aro que tirar de 4 o 5 metres. 100%. No? Ve de vosaltres, no? Per dir-ho així. No, vosaltres en general, vull dir... Sí, dels friquis. Sí, ve una mica d'aquí. Però clar, és que això és el més simple de tot. Després, per cada moment que hi ha alguna cosa, tens 1000 coses a calcular. La probabilitat de que un passe sigui exitós o no. Un hipotètic passe, perquè no cal que aquell passe succeeixi. Probabilitat de que es doni aquell passe. El valor d'aquell passe. No? I amb tot això, al final, acabes amb un marc descriptiu on està tot quantificat el que pot passar en cada moment a la pista. Llavors, si tu compares tot el que pot passar amb els seus valors vers el que ha passat realment, allà és quan tu pots intentar ja atribuir el valor als jugadors concrets i dir aquest jugador és bo en presa de decisió. Aquest jugador és bo en execució d'aquestes 3 coses. I això ho pots reduir al subconjunt de el jugador jugant un bloqueig directe. I això són mètriques que jo diria que són les més completes que hi ha. Que no tan sols les fem nosaltres, segur que les fa més gent, però si tu el que mires a final... Si tu mires punts per partit, no tens res. Si tu mires punts per possessió, està bé, però també hi ha un component de sort que no l'estàs mirant. Si tu mires el valor afegit, que ja no és punts, és una cosa que és valor, que és una mica més abstracta, aquí jo crec que el soroll es redueix un munt i sí que tens com l'skill real del jugador, com de bo és en alguna cosa, sí que pots afinar molt, molt més. Clar, al final la vostra feina una mica és d'una immensitat boja de dades, no? Perquè si dius que això que deies de 25 per segon amb els partits de NBA, tots ha de ser una bogeria boja de dades, de tot això tan gran, no? Anar a una cosa concreta, molt concreta, no? I com més concreta, millor, no? I entenc aquí és com, per exemple, els clubs, si m'ho estava imaginant jo, el valor que teníeu vosaltres, això m'ho estic imaginant jo, si fos un club, de dir, hòstia, doncs jo soc als Oklahoma, tinc un pivot que és molt bo bloquejant i continuant, doncs necessito un base que sàpiga jugar o produir molt en el pick and roll, digueu-me qui són els millors perfils per aquest tipus de joc meu, no? Algo així podria ser? Aquí toques un tema clau, o sigui, és tal qual això, Nosaltres oferim tot el banc de dades com perquè els propis equips prenguin les decisions i llavors després, a part d'això, a part del marc de dades descriptiu, que és el que ha passat, i la part d'atribució, que és comparar el que ha passat amb el que podria haver passat,
després hi ha una part també de projecció, de dir com encaixarà aquest jugador amb aquest altre. O sigui, coses hipotètiques que no s'han donat, veure realment si maximitzen o minimitzen el que tu vulguis mirar, que segurament en aquest cas d'un pivot i un base seria, per exemple, maximitzar el valor en accions de bloqueig directe. El que sí que et diré, per això, que després suposo que quan acabem aquest apartat de consultoria, és que no, dins d'un tema com que la presa de decisió és al final i la dada és al principi, en Celus Analytics o després, perquè va haver una adquisició i llavors Celus va passar a ser Teamworks, el que sigui, bueno, dins d'aquest procés nosaltres donem totes les dades, però nosaltres no hem estat mai involucrats en la presa de decisió dels equips. O sigui, sí que hem donat informes de jugadors concrets, però mai ningú de nosaltres ha estat en una reunió d'un equip en el qual es discutia si si jugador A era millor que jugador B. Vale, vosaltres presenteu necessiteu dona'm 10 noms de base. Al final sou com una consultoria de recursos humans, no?, per fitxar perfils a la feina, no? De dir, dona'm 3 finalistes i després ja trien ells qui són el que es queden, vosaltres els entregueu els 3, no?, i els que siguin, i ells hi agafen. Una altra cosa que volia dir amb això que has dit abans, que m'ha sorgit. Clar, quan dius maximitzar i minimitzar, o sigui, clar, també vosaltres també oferíeu l'impacte, per exemple, tornant a l'exemple aquest del pick and roll, de dir, vale, doncs amb aquest base augmentarem el valor del pick and roll i del pivot, però potser pel perfil de base l'alè que està a la cantonada baixarà el seu valor perquè aquest tipus de jugador farà que això, clar, tot això també ho mireu, no? O sigui, és un informe supercomplet. Sí. Crec que l'objectiu és, tu tens un jugador i vols saber, la pregunta inicial és que és molt simple, és aquest jugador val o no val? I si la resposta és sí o la resposta és no, la següent pregunta és per què. I el per què has de ser capaç de contestar. I dins d'aquest per què pot ser, doncs aquest jugador no és bo dins del seu context individual, no és bo perquè no sap jugar a pick and roll. Dins del seu context col·lectiu, no és bo perquè no encaixa amb qualsevol parella que jugui més de 10 pick and rolls per partit, perquè està allà ansiós per la pilota i llavors després ocupa els espais que no toca. Llavors, és un tenir taules de números per donar i per vendre, sobretot per vendre, en les quals puguis trobar les respostes al que tu et vulguis generar, ja posant en ment com si fossis un equip de la NBA. I ara estava pensant, que potser ho veurem ara més endavant quan parlem de la teva nova posició, que no sé què faràs. Clar, ara ho estem enfocant molt, no? Jo soc una franquícia, necessito fitxar un jugador, etc. Dona'm dades i tot. També treballàveu, entenc que o ja és una cosa interna dels equips, de com millorar el joc a partir d'aquestes dades, de dir, hòstia, estem perdent molts partits, no podem canviar per jo què sé, perquè no ens agafin tants rebots ofensius o perquè, no sé, fotem més triples o el que sigui. No molt, per un tema... És que és graciós, o sigui, hi ha molta veritat en el que diuen, però la relació que he tingut, com a mínim jo a bàsquet, potser altres esports és diferent, però la relació que he tingut amb els clients ha sigut, et diria, freda. I després coneixia els clients quan anàvem de congrés o de reunions de ventes i eren gent superpropera. I dic, aquí hi ha alguna que em falla. I després ho vaig entendre, que és les dades tenen secrets, diguéssim, i aquests secrets poden ser utilitzats pels 30 equips de la Lliga. I dins d'aquests 30 equips de la Lliga hi ha aquest client que és nostre, però hi ha aquest altre client que és nostre. Si client A ens diu, investiga per què m'està passant això, i tu trobes alguna que és interessant i, per tant, millores el teu model o millores els teus informes o millores el que sigui, client B també es beneficiarà d'això. Llavors, dins del sistema de comunicació que dèiem abans, nosaltres donàvem les dades, el nostre client és l'equip, però la nostra competència o la gent que tracta les nostres dades és la part d'investigació, o sigui, el departament de ciència de dades de dins dels equips. I allà és on passa tota la màgia, que és part és part de la gràcia, però sí que et diria que no formaven part de la resolució de conflictes laborals, que seria de l'equip, simplement pel fet de que
altres clients es podien beneficiar també d'aquest procés. Vale, clar, ja ho entenc, ja ho entenc. Clar, llavors hi ha una part també dins de l'esport que al final el juguen humans, no? Vull dir que si juguessin robots seria... Bueno, clar, llavors el problema seria que tots els equips empatarien perquè tot ho farien igual de bé. Clar, que hi ha una part, entenc, que és la que no podíeu entrar o no es pot entrar amb les dades, que és una mica el component humà, no? Perquè entenc que tu sí que pots dir a pista aquest perfil de jugador amb aquest altre no encaixen, però clar, llavors hi ha una part d'aquest tipus és un imbècil o és un egocèntric i el vestidor fotrà bromes no sé què amb l'altre s'emprenyarà perquè li ha fotut la dona, que això, clar, això ja o és molt motiu i això ja no es pot trobar, clar. Això no és el nostre objectiu. Hi ha una cita, ara no et sabria dir de qui és, però hi ha una cita molt bona que és tots els models, entenem models com a model predictiu, com els que fem nosaltres, tots els models s'equivoquen, però alguns són útils. Aleshores, no has d'assumir que el que està allà és com la certesa absoluta. És algo que et pot ajudar per prendre segons quines decisions. Els departaments de ciència de dades, quan comencen, si t'hi fixes, és un departament que creix sense eliminar cap altre. O sigui, no és un problema de suma zero, en el qual si poses aquí, treus aquí. Creixen, però els scouts internacionals no marxen enlloc, o els scouts en general. El número d'entrenadors segueix sent el mateix o inclús puja, perquè hi ha perfils especialitzats en dades, però en cap cas les dades han de ser l'únic recurs que tu tinguis per tal de prendre decisions. Clar, a més, això que deies ara dels perfils d'entrenadors, precisament que parlàvem al principi de Camp Play Canter, l'últim podcast, bueno, clar, estic dient l'últim, això no sé quan serà que la gent ho senti, però bueno, parlant de Tomàs Lísalo, no? Parlaven una mica d'això, no? És que no vull dir la paraula friki, però l'has fet servir tu, amb la qual cosa... Sí, no, endavant. M'agafo la llicència, però perquè s'entengui que cada cop, que té lògica, amb l'accés a les dades que tenim, potser, clar, fa 50 anys l'entrenador de turno s'havia de moure per sensacions o pel que fos perquè no tenia les dades. I ara cada cop aquest perfil més friki o més numèric o més de tota aquesta part de dades, no? Cada cop es comencen a incorporar més, sobretot als Estats Units, aquí a Europa, amb aquests temes sempre anem una mica més tard, no? Dins dels staff mateixos. Vull dir, ja no des de l'oficina, sinó l'staff. Cada cop hi ha més perfils d'aquests. Sí, si tu tens un departament de ciència de dades que és l'hòstia en patinet, que són els millors i les millors treballant les dades, però després no tens algú que tradueixi aquests números al primer entrenador. No dic el cos d'entrenadors, és el primer entrenador, no serveix de massa. Aleshores, sempre hi ha una persona que és traductor-traductora, que sap dels dos mons, que segurament vingui d'un context més de ciència de dades en un passat, i que veuràs que aquella persona està allà, al cos tècnic, i està als partits, està a les reunions de presa de decisions, i és el que fa una mica de pont entre entre cos tècnic i departament de dades, entre els friquis, però al mateix temps també hi ha inclús una posició que també s'estila bastant últimament a la NBA, és l'Assistant General Manager especialitzat en números també. Perquè no tan sols ho has de connectar amb entrenadors, sinó que també ho has de connectar amb el director esportiu per aquesta presa de decisions. Exacte. Llavors, són unes persones que més o menys són el vehicle perquè tot això pugui funcionar. Vale, llavors tu estàs, i aquí hi ha Zeus Analytics, hi ha una adquisició, deies, i tu estàs allà quant temps? Bueno, vull dir, fins ara? En total he estat 4 anys. I què seria el més... jo faig servir paraules com raro, ja sé que no és raro, però per la gent que no estem ficats al mundillo ens sona, diguéssim, a raro o bueno, no sé com dir-ho. Què heu fet a nivell de dades de dir, jo què sé, no sé imaginar-me, que heu arribat a mirar una cosa superconcreta que pugui ser com molt sorprenent, que el públic en general, el que dius al final, nosaltres mirem l'estadística del partit, punts, rebots, valoració, i ara els últims anys el més menys a pistes, saps? I fora d'aquí no sortim. No puc parlar massa. Vale, clar, però sí que és cert que aquí entrem en un tema que hem promès entrar-hi, que és que des de fa 2 anys, ara, sí, diria que 2 anys, es té el 3D de les dades.
Això vol dir que per aquestes 25 mostres per segon que parlàvem abans, no tan sols saps en quina posició estan tots els jugadors, sinó que també saps on està el seu colze o el seu canell. O sigui, quan dic 3D és que de cada jugador tens, no sé si són 25 que li diuen, bueno, key points, punts de referència, que et diuen en quina, o sigui, quina és la posició corporal d'aquest jugador. O sigui, al nivell de que el genoll està flexionat a X graus i això, en Sí. aquell segon, mentre té la... Hòstia. Sí, i això realment té aplicacions que poden ser molt simples, tipus el model que dèiem abans, no? De saber si un tir serà d'alt percentatge o de baix percentatge. Una part molt gran és si el tir està puntejat o no puntejat. Amb el 2D, tu si agafes la distància és la distància del centre de masses, no? Que seria una mica on tenim el core. Si mires el 2D, potser hi ha dos jugadors que estan molt a prop i llavors assumeixes que aquell tir està puntejat. Si agafes el 3D, el que pots mirar és la distància de pilota a mà. Vale. I aquí sí que és una nova variable de, bueno, potser el 2D et diu que estan molt a prop, però el jugador ha caigut i està al terra. Vull dir, l'has trencat i pots llançar. Llavors, bueno, amb el 3D s'han fet coses molt friquis, principalment perquè són tantes dades que jo et diria que treure un avantatge competitiu d'aquestes dades pot ser molt gros, però ningú l'ha tret abans. Per tant, has d'anar provant coses bastant boges, de dir, hosti, doncs potser aquesta característica que puc treure aquí i puc quantificar em pot servir per a aquest model que vaig fer fa 2 anys, no? I intentar anar millorant com en temes d'orientació. Clar, al final tu has d'anar llançant hipòtesis, no? Diguéssim, Sí. entre cometes, coses que et venen al cap i dir, hòstia, a veure si és veritat, no? I això es compleix i pot tenir valor després, clar. Sí, jo el que faig abans de llançar aquestes hipòtesis és veure molt bàsquet. Clar. Llavors vaig veient partits, vaig veient i dic, vinga, va, fixa't amb la velocitat de peus d'aquest jugador abans de parar un bloqueig directe, no? Per què un pivot fa faltes en atac en els bloquejos directes i hi ha un altre pivot que no? Més enllà de perquè a un li pitin i a l'altre no, però per què ho pot fer? Quina és la seva corporalitat en tot aquest moment, en quin moment flexiona, toca, no toca... O sigui, hi ha molt aquí com per intentar després dir, vale, i això després intentaré treure els números o les característiques que em puguin ajudar a millorar el que ja tinc. I entenc que per feina tot aquest bàsquet que miraves era NBA o aquí pot entrar també bàsquet europeu, ACB i tal, perquè és extrapolable una mica algunes coses? És extrapolable en moltes maneres. També jo soc un fidel seguidor del bàsquet europeu i miro molt bàsquet en directe. Aleshores, sí, jo et diria que la majoria d'idees que he tret les he tret o a una pista de bàsquet o, per més o menys graciós que soni, a la sauna. No soc, o sigui, no soc una persona amb gustos luxosos ni molt menys, però al gimnàs hi ha un dia de sauna que sempre cau i és el moment de dir, no tinc mòbil, no tinc res, estic aquí envoltat de persones rares o no rares, vaig a pensar i abstreure'm amb les meves coses i allà he tret un munt d'idees. És molt boig el que pot passar quan has fet esport i després tens una estona com per reconnectar. Hòstia, acabes de fer una cunya publicitària de les saunes molt, molt bones i inesperades. O sigui, al final, tantes dades i tant tot, i l'important surt a la sauna ja suant, eh? Sí, bueno, sí, sauna com... L'altre dia ho parlava amb un amic i aquest amic meu em deia que quan ell feia un trajecte mitja hora en bici era quan millor pensava. I li vaig dir que vigilés el semàfor si realment està tan així, però la sauna és més segur. Sí. Bueno, també té el seu risc, però sí. Ah. I vale, llavors arribem ja a l'espoiler una mica que hem fet al principi. Arribes als Boston Celtics. Bueno, primer, o sigui, bueno, no, és que em venen moltes preguntes. O sigui, què faràs allà? Data Scientist dels Boston Celtics o com... Sí, què faré concretament no ho sé, perquè també són... O sigui, ho porten molt en secret. Segur que tenen... Bueno, vaig a explicar sense explicar molt. Sí. El primer de tot és el motiu pel qual decideixo que necessito sortir de consultoria, com a mínim durant un temps. I és que
I és algo que crec que, tal i com vivim l'esport aquí, com a mínim a Catalunya, és bastant significatiu que en aquests anys que hem estat fent consultoria hem tingut equips que han fet bones sèries de playoff, per exemple. Llavors, jo em llevava al matí, no obria el mòbil, no obria res, posava el League Pass a l'ordinador i em mirava el partit mentre esmorzava i, hòstia, i guanyaven. I hi havia partits que guanyaven. I la connexió que sentia jo amb aquells equips era zero. O sigui, no zero, però que no Sí. m'ho sentia meu en cap Ja. cas. I era com, i per què estic treballant jo 40 hores a la setmana intentant treure les millors dades si després no me n'alegro d'aquest buzzer beater que ha sigut l'hòstia i bueno, total, que en aquest cas va ser com, bé, molt bé, m'ho he passat increïble, he conegut a gent top en lo seu, però el que et deia abans, no? Crec que l'etapa ha sigut cremada. Si tu estàs passant-li pilotes a Michael Caicedo i no sents res, etapa cremada. Si tu estàs mirant un partit de bàsquet que hauries de sentir moltes coses i no sents res, també etapa cremada. I llavors és quan, això suposo que va ser més o menys playoffs de l'any passat, vaig dir, bueno, potser si trobes una opció que et pugui engrescar, pots començar a treballar com a data scientist per un equip NBA. O sigui, em veia llest per fer-ho a nivell tècnic, cosa que fa 4 anys no me'n sentia, i llavors era només com... I ara no vull semblar gens flipat, però després de treballar 4 anys en una empresa on hem estat fent consultoria, jo crec que aquesta posició o sigui, estic en una posició més o menys privilegiada en la qual també puc més o menys triar a on vull anar. Durant aquests 4 anys de consultoria he conegut molts equips de ciències de dades de la NBA, ja sigui perquè fossin clients, ja sigui perquè els hem intentat vendre el producte, i ja pots veure de quin peu calça cadascú. Vale, sí. Pots veure si fan molta ciència de dades però ja s'estan queixant que el general manager no els hi fa cas. Pots veure si porten 2 anys atascats no, com es diu en català? Encallats, no? Sí. Encallats amb el mateix. Pots veure si fan bé les coses sobre el paper o no, en certa manera. Que més o menys, o sigui, la gent que treballa a la NBA, tots els científics de dades, enginyeres, són increïbles. O sigui, els equips que no fan, entre cometes, bé la ciència de dades és segurament perquè el context esportiu en el qual estan no els deixa avançar tant com voldrien. Vale? Això, no, clar, perquè sí, això al final també, com a totes les empreses, també depèn una mica, entre cometes, del jefe, no? Vull dir que si tu... Vull dir que imagino que tots els equips ho tenen un departament perquè l'han de tenir, però segur que hi ha una franquícia que el general manager hi creu de veritat i una altra que no hi massa i el té perquè l'ha de tenir i li fa el cas que li fa, no? Sí, clar. Exacte. Aleshores, dins d'aquests 30 equips, tampoc puc explicar massa com va anar, però sí que és cert que tu li vas fer la pregunta a l'Artau al seu programa dient i et venen a buscar o els vas a buscar? I en el meu cas els vaig anar a buscar. Vaig anar a buscar a 2 equips que pensava que podia ser un bon fit, que l'encaix podia ser bo, i els 2 em van dir que bé. Un sobretot era més pensant en la temporada següent, 26-27, i aquest altre, que eren els Celtics, bueno, ho hem estat parlant, hem estat mirant què podia portar, què no, durant un procés, com diguéssim, de selecció, però és que, clar, és que els equips NBA, per les places de ciència de dades, i això és, perdó per la paraula, però és una putada, no obren places i diuen, ei, busquem aquesta persona. No, allà el que es fa sobretot és el que en diuen opportunistic hire, que vol dir conec a una persona capacitada per fer aquesta feina i me la porto aquí. I o sigui, faig el que puc, faig mans i mànigues, no?, per treure els diners, per contractar aquesta persona, perquè crec que em pot donar el que espero i un valor afegit al departament. Vale, o sigui, que diguéssim que no, bueno, evidentment, no? Però vull dir que no es publica a LinkedIn, estem un data scientist per X franquícia, no? Sinó que és això que dius, vale. Hi ha equips que sí, però la majoria de places són places de pràctiques per estudiants nord-americans, sobretot. Hi ha alguns altres equips que sí que ho fan, però també és un percal, perquè gent que estem aquí a Europa, aquests
portals per aplicar una feina, la primera pregunta és: tens visa per treballar als Estats Units? I la resposta és no. Llavors, si és no, és una Ja estàs feina fora. que és molt llaminera, que aplicarà a tothom, i el primer filtre no el passaràs mai. Que és algo que jo... És que no m'he ni plantejat. Aleshores, bueno, per sort, havent treballat dur, havent fet bona feina amb Celus, Teamworks, no tan sols meva, sinó de tot l'equip i tenint una plataforma xula, crec que vaig saber aprofitar aquest fet, no? de la gent que coneixia la meva feina com per vendre'm a les persones amb les quals jo pensava que podria ser profitós com per les dues parts. Llavors, en Boston superbé. No, i això, la pregunta era... que què faré? Això no ho sé, però ells saben perfectament el que faig jo i jo sé que ells són un equip en el qual l'assistant general manager, que s'encarrega una mica de les dades, porta 21 anys allà i va crear el departament de ciència de dades, i els dos directors d'analítica porten 12 i 13 anys. Aleshores sé que no estaré començant de zero i creant el mateix model que et deia abans de la probabilitat de que entri un tir, sinó que allà ja tenen un munt d'eines de les quals, òbviament, estic super disposat a aprendre cada una d'elles i, bueno, de tot això fer un mix i veure en quin punt puc jo aportar el meu granet de sorra. Que clar, és el que dius, hi ha una estructura feta, aquí és a partir d'ara tu sumar, no construir de zero, sinó anar creixent. Bueno, doncs també, clar, doncs d'aquí un any podem tornar a tenir la conversa i ens expliques també una mica què és el dia a dia dins d'una franquícia NBA, no? Vull dir que al final també, sigui el que sigui que faiguis, només per on estaràs, entenc que tindrà un impacte... El que deies abans, no? Vull dir que tu ara entenc que seràs dels Celtics. Vull dir que abans... Sí. Clar. Sí, inclús ara que estic entre feines, diguéssim, que tinc 2 setmanes, paper i boli i Joe Mazzulla. Vull dir, no, estic 100% dins del vaixell dels Celtics. Clar, hi ha Joe Mazzulla, que de fet és bastant amic de Josep Guardiola, no? I després el director general és Brad Stevens, que és un cas curiós, no? Perquè va estar 7 o 8 anys de primer entrenador i llavors va passar a fer de general manager i de fet va guanyar el premi a millor general manager, ho estic dient així perquè ho he mirat abans, no ho sàpiga de memòria, fa un any, em sembla, el 2024, i que és una persona... Tots dos són joves, no?, de fet. Sí, i són una barbaritat. No he parlat amb cap dels dos, de moment, però en Joe, com si fos amic meu de sempre, però... Molt dels Celtics, ja, En Joe, a l'arròs de premsa hi ha hagut més d'una en la qual ha parlat de punts per possessió i no punts per partit. No trobaràs gaires entrenadors que tinguin aquest discurs. I crec que en Brad, sense fer focs artificials del seu ego ni res, crec que sempre totes les decisions que ha pres, que sé, per dir una, el traspàs de Derrick White, no? O, que sé, aquest any, tots els jugadors aquests, tots els wings atlètics que tenen, que poden jugar a primera unitat, segona unitat, per competir, no sé, totes les decisions que fa, segur que tenen com un raonament lògic darrere molt heavy, que jo tinc certes idees, però és que segurament no faig ni el 20% de la idea que ell pot tenir al darrere. I, bueno, per mi, ell i també altres com Sam Presti, però són persones que saben tant de bàsquet que és que ni que sigui 5 minuts parlant amb ell serà increïble i una font d'aprenentatge que, joder, molt agraït. O sigui, no, dir-ho en aquest podcast potser sembla com fer la pilota a un buit artificial, no? Però super agraït de l'oportunitat realment intentar per començar a sumar des del dia 1. No, joder, és que al final, hòstia, que... Vull dir que hem repassat una mica tota la teva vida, bueno, tota la teva vida no, però vull dir, des d'aquesta part de dades i tot, clar, hòstia, si tu t'arriben a dir quan vas començar que acabaries als Boston Celtics, o sigui, vull dir que arribar a l'NBA és l'hòstia, però que jo que sé, que si et diuen els Pelicans, doncs dius, hòstia, és l'hòstia perquè és NBA, però bueno, són els Pelicans, no? Però, hòstia, els Celtics, que és, bueno, la franquícia amb més anells i tot, i la més coneguda els Lakers i segurament els Bulls, hòstia, és un d'allò. I a més ara et convertiràs, suposo que rebràs propostes d'entrevistes del diari AS i el Marca per Hugo González. Háblanos de Hugo, ¿no? ¿Cómo le va a Hugo? Sí. El chico de Barcelona que hace que Hugo juegue más. Jo què sé, no. Era más eficiente. Sempre m'allunyo molt del sensacionalisme.
però, bueno, que piquin a la porta, però No, no m'hi trobaran. és que ho deia en broma perquè l'altre dia vaig veure, no sé si era encara no sé si serà el Marca, que, no sé, l'actuació decisiva d'Hugo González, i va jugar, em sembla, 2 minuts, i dic, joder, és que Sí, també sí. que ja es feia abans, Abans jo me'n recordo quan anava a la uni, que entrava cada dia a mirar això de l'NBA i tal, una època que la web de NBA.com em sembla que estava amb l'AS o estaven com associats o alguna cosa, i joder, era escàndol. El partidazo de Calderón, no sé què, entres a mirar els números i dius, joder, tio, el partidazo. Però bueno, no, hòstia, molt bé, jo, clar, et vaig conèixer fa anys, ja em vas dir una mica el que... Vam estar parlant sobretot molt a la presentació del llibre de Campo Canter i em vas estar explicant, bueno, això, el que feies i tot, i, hòstia, joder, jo també, o sigui, molt guai, tio, o sigui, enveja, vull dir, tu has currat molt, sí, pel que has explicat, tu has currat molt, moltíssim, i, bueno, però, hòstia, ja és... Clar, ja quan cremis aquesta etapa sí que ja no sé si més amunt ja no sé si en trobaràs gaires, ja. Sí, però, o sigui, crec que no hi ha... Crec que estic en un punt on... Sí, clar, aquí entrem en un altre subtòpic, però crec que si hagués de cremar una etapa més ja hauria d'anar a viure als Estats Units, perquè això encara... No ho he dit, però jo no em mudaré de Barcelona. Et quedes aquí, no? Era el meu únic requisit quan vam estar negociant termes i condicions, no sé com es diu, però... no sé, i aquesta és la part de la qual jo crec que estic més orgullós, val? Que he treballat, però crec que qui més qui menys, tothom treballa a la seva feina. O sigui, hi ha feines que més i hi ha feines que menys, però si tens una passió per la teva feina, correràs hores i les faràs bé. Per tant, això no em diferencia d'algú que està fent una molt bona feina a qualsevol altre tipus d'empresa. Però sí que estic content de la meva època a Barça no haver anat allà a intentar llepar culs, agafar-me algú i anar de la mà d'aquest algú als 50 clubs que ha anat després i intentar arribar a l'ACB així. No estic dient això perquè hi hagi algú que ho hagi fet, Sí, però no. és com un camí totalment, en certa manera, lícit, perquè si ho vols fer, les connexions és el millor, però crec que jo ho he fet amb treball sense trepitjar ningú en cap moment, i alhora com sent molt conscient de que això és una feina. Una feina que pel meu gust és l'hòstia, m'ho passo molt bé, els diumenges no tinc crisi de diumenge tarda, al contrari, a vegades ja dic, demà començarem aquest model. Sí, això és una sort, però, una gran sort, sí. però al mateix temps no deixo de fer les coses, o sigui, jo crec que les coses que em caracteritzen més, vale que sí que sóc un friqui de números, però fora de la feina sóc moltes més coses, no? I, o sigui, ara semblarà que estic romantitzant coses que ni fu ni fa, no? Però a mi anar a fer un menú del migdia amb uns pares els dijous m'omple. A mi el dissabte baixar amb la meva parella a comprar un fuet i un bròquil al mercat que hi ha sota de casa m'omple molt. Veure bàsquet en directe, d'infrabàsquet de segona catalana, cada X temps per veure algun amic que encara juga, això són coses que dic, hosti, no estic disposat a deixar-ho anar després de tota la feina que també he fet fora de pistes, no? I fora de l'ordinador, que és estar bé. Llavors, també sóc molt conscient que això és una feina, si algun dia, esperem que no, però si algun dia acabarà i jo no estaré enfonsat ni molt menys. Però això està molt bé, això que dius, perquè al final la vida són com diverses potes o com li vulguis, allò que diuen a la sotana, no? Un tamboret de 3 potes o 4 potes, no sé, però vull dir que són diversos àmbits i jo crec que és important que tots siguin independents un de l'altre i que puguis, dins del possible, que no és fàcil, tenir-los tots bé, perquè de vegades també ho penso, si tu, per exemple, amb la feina no tens aquesta sort ara, però jo què sé, gent que a vegades no està bé la feina, diu, bueno, doncs si cultives o pots tenir els altres àmbits bé, doncs, bueno, al final és un àmbit dels altres que no és perfecte, però bueno, pots tenir l'altre. Si ho aboques tot al mateix sac o t'obsessiones només amb la feina i abandones tot l'altre, hòstia, el dia que perdis la feina o no et vagi bé, estaràs jodido, perquè no et quedarà res més. I no, home, i hòstia, i també me n'alegro que estiguis tan enamorat com perquè t'ompli anar a comprar bròquil. Bueno, he dit un bròquil per dir un bròquil, però sí. No. I amb això que deies, crec que també va a la línia del que deia abans. Si tot això hagués sigut el meu únic objectiu, hagués intentat... Potser hagués arribat, i potser hagués arribat no amb 31 i hagués arribat amb 27, però crec que de la gent amb qui he treballat, potser hi ha gent que et diu que sóc un excèntric i potser hi ha gent que et diu que sóc despistat o tal, però crec que ningú et dirà aquest tio em va fotre un punyal a la que va poder
i jo què sé, i em va tancar el quartelillo perquè no arribés a l'hora a entrenar. Vull dir, Sí. No, crec que aquestes coses són importants. sí, també perquè moltes vegades ja s'associa, no? Hi ha com aquest ideari general de que la gent que triomfa, també sobretot en el món esportiu, no? I professional i competitiu, és que si no ets un cabron i no sé què, no pots arribar a lo més amunt, no? Però això a vegades passa, no? Amb jugadors, entrenadors i tot, i també està bé veure que s'hi pot arribar també, vull dir que pots arribar molt amunt sense ser un desgraciat que trepitges del costat, vull dir que Exacte. pot arribar de moltes maneres, i això està bé. Vale, et volia, no sé què, em sembla que ja hem parlat tot. Sí, l'última cosa que volia dir és que ara pot ser que hi hagi un boom, clar, és que tu no sé què em diràs, clar, però un boom de tot això amb les dades, amb el bàsquet, i que, no sé, que potser s'està perdent una mica, que està tot tan, com has fet servir tu abans la paraula, tot tan etiquetat i tot tan parametritzat i tot així, que hi ha un punt que, hòstia, que no perdre l'essència del joc, no? Però a vegades que amb els jugadors potser a vegades els veus una mica com... Això és una sensació meva, com molt... És a dir, abans una mica els jugadors feien una mica de tot, potser i ara ja, doncs, a la NBA, no? El 3&D, no? No, doncs tu defensar i a la cantonada tirar triples, perquè aquí és on fiques bé i a l'altre no fiques, i que el joc pot quedar una mica com, no sé, com molt robòtic, o que llavors hi ha equips que no, i que poden portar tot això, no sé, penso en Indiana o Oklahoma, que, no? Amb un nivell de dinamisme i mobilitat que també canvia. Però no sé si alguna vegada has fet aquesta reflexió. Sí. I això és una reflexió que jo crec que sempre acabo dient, que és el bàsquet ara mateix està en el punt més eficient de la seva història, això és un factor, però també és cert que a mi, bueno, fins ara que sóc d'un equip i que vaig amb ells a muerte, veure un partit sencer de la NBA em costava. Per què? Perquè crec que no és incompatible fer el bàsquet eficient i fer-lo més avorrit. Aleshores, dins d'aquesta sobreespecialització, crec que... I sense anar d'erudito, això, sense anar d'erudito, crec que per un aficionat estàndard, o com diuen a la NBA, el casual, sí que pot ser molt avorrit, però per la persona que vol entendre una mica més, no? Que crec que tothom que escolti aquest podcast crec que estem dins d'aquesta categoria, no s'ha de treballar un equip NBA per ser un erudito, hi ha moltes vessants del joc que són molt interessants, en les quals pots treure'n coses positives. Per exemple, l'eficiència ofensiva segueix incrementant, no? Els punts per 100 possessions de la NBA van pujant. Els equips canvien com juguen. I llavors, si tu agafes un dia i mires tots els 100 Spain pick and roll que juguen per la nit, veuràs coses tan diferents. O sigui, si et juguen a 7 metres o el juguen a 9. Si el pivot toca o no toca, si el si el que bloquejarà el bloquejador toca o no toca, si després aquells dos, quina és la defensa. O sigui, crec que dins una situació en la qual és cert que els jugadors estan sobreespecialitzats, hi ha uns patrons, sobretot tàctics, que es fan molt més rics. Perquè si vols seguir pujant, si segueixes jugant el mateix no passa res. I de sobte t'arriba un Memphis, de l'any passat sobretot, que no et juga cap pick and roll i que estan generant tot avantatges a través del bot, que dius, hòstia, això és diferent. I estar habituat a veure NBA, per exemple, i de sobte poder reconèixer que Memphis ho fa diferent sense mirar les dades, vol dir que ja estàs gaudint d'aquell esport perquè ja t'estàs fixant en unes coses més que no és una liup, per exemple. Sí, que llavors pots anar a mirar les dades un cop després, no? I que et reforcin aquesta idea i d'allò. Sí, a mi això a vegades, clar, no evidentment a aquest nivell, però jo miro més bàsquet europeu per tema horaris i tot, però a vegades això, no? Veus un partit i surts amb la sensació de dir, hòstia, aquest tio avui, no sé, coses, no? Llavors mires l'estadística i dius, hòstia, doncs sí, la sensació que tenia s'ha complert. Sí, no, llavors sempre hi ha equips també que a mi m'agrada veure també com van evolucionant els estils de joc i tot, no? I sí que ha millorat molt, també jo veig, hòstia, tu mires un partit de la NBA dels 90 o així, i guai, jo sí que era... Perquè a mi em fa gràcia això a la gent, no? Els que abans defensaven més i abans eren millor. I dius, guai, tio, tu mires un partit de la NBA dels 90 i jo era infumable. O sigui, si jugaven 48 minuts i quedaven 74-72, que dius, tio, però això on hem anat a parar, saps? I llavors, no sé, quan veus propostes més innovadores, abans que parlàvem del Lísalo, jo recordo quan va començar aquí a Europa, el Bon va venir a jugar a Manresa,
I, uah, tio, jo vaig flipar. O sigui, ens van fotre 2 castanyes fortíssimes i nosaltres érem un bon equip i érem un equip competitiu, però és que jugant d'una manera que et semblava que estaves mirant o sigui, com molt revolucionari, saps? O sigui, estàs com un altre esport. De cop eren 5 tios corrent com bojos, tallant, no paraven. Com, uau, què estic veient, no? I miraves els jugadors i realment ara alguns s'han fet més, no? Els shorts i això s'han fet més bons i més coneguts. Però en aquell moment tu pensaves, et toca el bon, veus la plantilla i dius, uah, aquests ja veuràs. I hòstia puta, de cop al·lucinaves. I ara ho va portar a París i ara, pues, bueno, hi ha més equips que comencen a jugar d'aquesta manera, però bueno, sempre hi ha com uns pioners, no? Jo vaig a veure la penya amb mon pare i el que dius tu de Manresa contra Bonn va ser penya París quan l'any d'Eurocup, que també va ser el mateix, que era... O sigui, i van competir, la penya, el partit a casa va acabar la pròrroga i tal, però era com, hòstia, això és diferent. Sí. Però bueno, tenir aquests referents positius en aquest cas mola. O sigui, el tema està en què algú de més amunt ha de confiar en l'Isalo. Sí, que t'ha de permetre jugar així, sí. Sí, i que algú compri la idea i, jo què sé, hi havia un documental al Plus, que no miro mai documentals i menys al Plus, però estava malalt i em vaig tragar un documental del París de com feien la posttemporada a un camp a la muntanya i tal, i la química i tot el que hi ha com una mica al darrere, no? També de psicologia, que jo aquí ja no hi entro, però era una cosa especial. Era una cosa que costarà tornar a trobar un equip que arribi aquí, sobretot a nivell Eurolliga, perquè hauràs de passar primer per Champions League, després Eurocup, després Eurolliga i allà ja... És que per mi el gran mèrit de l'Isalo va ser això, no? Que al final, vull dir, sí que és un equip que arrasa la BCL, a la Champions, el París fitxa l'entrenador, el director esportiu, jugador... En total fitxa 10 entre tècnics i jugadors, ho porta a l'Eurocup, ho repliquen, guanyen l'Eurocup, l'any següent ja van a l'Eurolliga i dius, bueno, aquí ja sí que se la foten, i guanyen el play-in contra el Madrid i es classifiquen pel play-off. I dius, hòstia puta, però... I els mateixos jugadors... O sigui, el que era l'MVP a una va ser l'MVP l'altre, i dius, hòstia... I per mi la clau és el que dius, que al final tu has de ser un pioner, algú ha de confiar en tu, i llavors el que per mi encara és més difícil si aconsegueixes tot això, que ja és molt complicat que no tractin d'excèntric i et diguin, oita, vés allà i fitxem l'Ivanovic de turno, que farem sota caballo rei sempre i ja està, és que els jugadors et creguin, perquè clar, quan tu vas amb una idea tan trencadora dels que els jugadors han viscut fins aleshores i dius, jugarem així, jugarem d'aquesta manera, que és el que no estan fent els altres, hòstia, que et creguin i vagin a mort amb aquesta idea, hòstia, també té aquesta part d'això que dius, no? Una mica de xamant, no? De convèncer tothom que la idea és bona i que vagin a per ella. I això, hòstia, sí. És maco quan surt. 100%, no hi ha gaires casos, però els que hi ha són un goig. Sí. Bueno, no sé si tens alguna cosa més que volguessis comentar o alguna cosa que s'hagi quedat en el tintero. Abans pensava en un moment, però no sé en quin moment i després se m'ha passat perquè soc bastant dispers. Tema, crec que era quan... Bueno, és igual. Hi ha molta gent que vol començar a treballar amb les dades i el món del bàsquet i això és increïble perquè vol dir que estem creant una comunitat i amb la federació s'estan fent moltes coses i hi ha una microcredencial de la UB amb la federació per començar-hi i tot, però sí que és cert que l'oferta és molt limitada. Vull dir, de gent que puguis dir a nivell, per exemple, Catalunya, Espanya, de gent que treballi amb dades i que es guanyi la vida amb això, som més aviat pocs. Dades en bàsquet, entenem? Sí. Vull dir, Sí. Altres esports jo crec que el futbol sí que en deu haver-hi més, tampoc és una bogeria, però n'hi ha més. En bàsquet és realment limitat. Llavors, jo rebo molts missatges al LinkedIn, abans era al Twitter, però des de que està com està ja no, al LinkedIn preguntant què fer. Ei, jo vull fer el que has fet tu, com ho faig? Ja. I aquí crec que hi ha dues coses. El primer, que és un camí molt llarg. Crec que aquest podcast ha estat bé perquè crec que hem posat anys i hem repassat molt bé etapa uni, etapa carrera, o sigui, etapa carrera professional, diguéssim, com he arribat amb 31, o sigui, de nou, al principi has dit jove, jo no hi estic del tot d'acord, però, bueno, dins de tot això s'ha arribat, vale. La gent que intenta fer un postgrau de qualsevol tipus, que posa esports
i intenta després dir, ei, teniu pràctiques a Celus Analytics o a Boston? Jo crec que la gent ja no em preguntarà tant si poden venir a treballar, no? Però abans rebia molts missatges i era com, tant de bo, i segur que de totes aquestes persones que m'han escrit, hi ha gent supervàlida, que és molt bona fent la seva feina i que pot arribar a ser molt bona dins d'aquest camp, però cal fer coses. Cal canviar d'esport i fer ciència de dades en altres esports si no trobes dades en el teu. I després cal delimitar molt bé què vols ser. I amb això m'explico. Perquè o sigui, i crec que això és un problema que, com hem anat veient, jo també vaig tenir. Jo no sabia si volia ser entrenador o volia ser científic de dades. Què va passar? Vaig provar les dues perquè vaig estar en un context en el qual m'ho vaig permetre i hi ha una que no em va funcionar del tot bé. Si vols ser entrenador que sap fer servir les dades, jo sempre recomanaria com mirar què han fet les persones que fan aquest camí, no? Per dir noms de gent que s'ho està currant molt i està intentant arribar. Pol Rodríguez, que va estar amb Samaniego a Xile l'any passat i ara està ajudant al Castelló a l'E Plata. Un tio que sap molt de dades, però ell no és un científic de dades com jo. És una persona que està a pista aplicant aquestes dades. Vale? I està apostant per aquest camí. Lluís Riera seria el màxim exponent d'aquest tipus de rol, però dins de tots aquests perfils, no. Buscar el que s'adequi més al teu. Si vols ser un entrenador, doncs fixa't amb el Pol. Si vols ser un científic de dades, et pots fixar en mi, et pots fixar, per exemple, hi ha un nano a Alemanya, el Nil Crespo, que està fent ara recerca també de bàsquet per poder arribar a dedicar-se a això. Com veure que el camí té molts peatges i en cap cas podràs anar a un congrés d'analítica i sortir d'allà amb una feina, malauradament, perquè hi ha molta oferta i molt poca demanda. Llavors, era com per tancar tot això, dir que és molt important la part dels perfils, no? De dir, jo vull ser això, jo vull ser com aquest tio, vull ser com aquesta tia, el que sigui, per a partir d'allà decidir quina és la teva estratègia per arribar a aquell punt. Clar, és una mica el que passa en altres àmbits, no, també de l'especialització, no? Vull dir, d'anar com una cosa concreta dins de tota aquesta barra de dades i bàsquet, no? De triar bé o entendre bé primer quin és el camí que a tu t'agradaria veure, no? Aquí també està bé provar, no? Entenc, una mica com vas fer tu, no? Si pots provar diverses coses, veure on et sents més còmode i llavors decidir. I entenc un punt important, que bueno, el 2025 ja no és tan sorprenent, probablement, però vull dir el tema de l'anglès, no? Dels idiomes, perquè al final, com tu has dit, això als Estats Units està molt més desenvolupat, aquí a Europa, Espanya, Catalunya, menys. Entenc que amb els anys s'anirà desenvolupant, però vull dir, tots aquests departaments amb clubs ACB, bueno, ara no vull parlar per tots perquè no ho sé, però vull dir, imagino que o no hi ha aquests departaments o són molt més reduïts que hi ha i vull dir que com més local, en aquest cas, més complicat i has de poder tenir la capacitat idiomàtica, no?, de poder treballar Sí. en qualsevol lloc del món, no? I com dic Estats Units, doncs jo què sé, la lliga japonesa o l'australiana o on sigui. Sí, o, què sé, m'anava a ficar en un berenjenal, no parlaré. Però sí, anglès com a mínim no ha de ser un impediment. Exacte, no t'ha de tancar una porta, sí. Exacte. I has de tenir com... Jo crec que el currículum ha de tenir els mínims forats possibles per si han de decidir... Bueno, això en bàsquet i en qualsevol feina, Si han de decidir entre tu i una altra persona, no has de tenir aquests forats que puguin fer que no et seleccionin. Llavors, a nivell nacional, és que els pressupostos que tenen els equips no són públics, però està clar que no són el salari cap de la NBA sí que és públic i pots veure Sí. quants diners tenen per jugadors allà. Aleshores, si tu extrapoles o fas la regla de 3 per veure quan poden gastar en un departament d'analítica, està clar que a lligues que no són la nacional hi haurà moltes més oportunitats per treballar-hi. Sí, jo mira, per tancar també amb el tema aquest que deies del currículum, crec que també és important, a mi m'ha servit al llarg de les meves experiències laborals i entrevistes i tal, que n'he fet bastantes, que és també tenir clar o sigui, quin és el teu valor, el que tens, el que creus i el que vols aportar, i també quines les necessitats del lloc on vas, no? Diguéssim, una mica el que has dit tu, no? De dir, ostres, doncs jo ja sé que ja hi ha un cap que porta molt temps, un altre que porta tal, amb la qual jo ja sé que no busquen això, llavors tu, a l'hora d'entrevistar-te o destacar-ho al currículum, potencial que ells busquen també. Sí. Perquè no serveix de res que fotis un currículum de 4 pàgines explicant
25 coses quan ells, l'empresa, sigui de l'àmbit que sigui, en busca 2 concretes. Les altres 23 no cal que les expliquis en aquest cas. O sigui, centra't amb el que necessiten i tu els hi pots aportar. I fes focus amb això, que és el que al final et donarà valor. I això serveix per tot, crec. Sí, 100%. Crec que en les entrevistes, siguin equips, siguin empreses, rarament haurien de dir alguna que et sorprengui. En el sentit de que tu hauries de saber anar una passa... O sigui, si hi ha 3 períodes d'entrevistes i estàs al primer, tu hauries d'actuar com si estiguessis al segon. Tu ja saps què fa aquella empresa, saps quina persona t'està entrevistant, saps... O sigui, tens una mica... Tens aquesta capacitat per anticipar-te. I crec que això és un factor bastant diferencial en aquests processos. Sí, exacte. Conèixer qui és la persona que t'entrevistarà, què fa, quant temps porta l'empresa, què fa... Sí, tot això. Bueno, ha acabat sent un podcast de recursos humans. Bueno, qui ho hagués dit? Sí. No, però està bé. Crec que tot és interessant i al final també la idea d'aquest podcast és una mica aquesta, que al final, a partir de gent del bàsquet, també extrapolar coses que serveixen per tots els àmbits de la vida. I, bueno, res, la gent que hagi arribat fins aquí, si ho estigui escoltant a YouTube... És que això no ho faig mai, tio, i veig que ho he de fer. Que us subscriviu a la plataforma que sigui, doneu likes, ho compartiu i tot això, perquè això s'ha de fer i soc molt dolent amb això. Després, quan penjo, sempre dic, hòstia, no ho he recordat i bueno, està bé dir-ho. Següent cop al principi, per si de cas, també. Una sí, falqueta allà. Sí, no, i de fet hauria de ficar com aquí algun banner o alguna coseta que fiqui subscríbete i tal, però bueno, a poc a poc. L'important és el contingut, no la forma en aquest podcast. Molt bona feina. Crec que tota la gent que ha vingut, bueno, sempre que he de parlar a algun lloc, és el que dèiem de les entrevistes, m'informo, i Déu-n'hi-do. És molt xulo i crec que també el valor afegit que sigui en català i tot això crec que és un bàsic pel que vols promoure. Enhorabona. Sí. Perfecte, merci. I merci a tu per venir i a la gent, atents i fins la pròxima. Vinga.